La fàbrica d'Amiblu de Camarles compensa el 100% de les emissions de CO2. D'esta manera, se converteix en la primera fàbrica europea de canonades de polièster reforçat amb fibra de vidre CO2 neutra. Així ho ha certificat el Ministeri per a la Transició Ecològica i el Repte Demogràfic després d'atorgar-li el segell Compenso. La nostra lluita per ser la fàbrica més eficient en termes d'emissions de CO2 és una lluita que vam començar l'any 2020, on vam prendre consciència que el com havíem de fer per millorar en aquest aspecte. No? I des del 2020 doncs, vam començar a adherir-nos a tots els punts de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides i treballar per obtenir uns indicadors i poder així millorar any rere any amb aquests indicadors per mirar de reduir al màxim les nostres emissions de CO2. En els darrers 3 anys, Amiblu ha realitzat importants inversions per reduir significativament les emissions de diòxid de carboni. Un exemple és la instal·lació de 2.000 plaques solars i també la implementació de la circularitat en el sistema de producció. Bueno, primer de tot, som un exemple pel grup, som un exemple per la indústria i som un exemple pel sector. Malauradament, no ens ho reconeix ningú. És una cosa que la fem perquè la creiem, perquè avui en dia cap administració ens reconeix en forma de més valoració econòmica, ni quantitativa ni qualitativa, a la fer licitacions. Vam començar amb uns objectius molt clars. El primer de tot era aconseguir, en un procés de 2 anys, aconseguir que aquesta fàbrica fos la primera fàbrica del grup CO2 neutre. I tenim uns objectius encara molt més engrescadors, que serà segurament produir entre el 2023 i el 2025, aconseguir produir el primer tub CO2 neutre, no la fàbrica, sinó el producte, el primer tub CO2 neutre, jo penso que d'Europa i del món. Amiblu ha passat de les 1.700 tones de CO2 l'any 2020 a les 645 el 2022, amb uns nivells de facturació superiors als exercicis anteriors. El 2023, Amiblu calcula una nova reducció del 30% fins a les 470 tones de CO2.